professor més bonica del món, la del Corpus de València. Són les paraules del capellà de les Roques, que convida a tots als actes principals del dia gran del Corpus. El pregó l'ha seguit el més esperat este matí, les danses. Entre altres, hem vist de prop la moma i la magrana. Anem ja mateix a la plaça de la Mare de Déu, a València, on està Rosa Rodríguez. Rosa, el convit és un dels actes, com ja han dit, més esperats pel públic. Sí, enguany ha tornat a ser multitudinari i puntual. A les 12 el vol de campanes s'anuncia l'inici de la cavalcada del convit en què el capellà de les Roques ha convidat valencians i forasters a assistir a la processó del Corpus, que s'iniciarà a les 4:30 amb el mític pas d'estes roques que estan a la plaça de la Mare de Déu. Convidar-los a aquesta processó és el principal motiu d'esta cavalcada del convit, una de les celebracions més antigues de la ciutat de València, en què, a més, són protagonistes danses i misteris. Centenars de persones han sigut testimonis del ball dels nanos o de la mangrana i també del moment més esperat, l'aparició de la moma, que representa la victòria de la virtut personificada en la figura d'eixa moma sobre els momos o set pecats capitals. I perquè tenim la professó més bonica del món, la del Corpus de València. El capellà de les Roques convida emocionat valencians i forasters a la festa del Corpus. Els aplaudiments donen pas a les danses. La més esperada, la de la moma, una popular dansa que representa la virtut i els set pecats capitals, però que guarda un secret. És un home, és un home. Ostres! És la virtut, un home. En temps antic no podien participar les dones en ningú acte religiós. Entonces tot el paper de dona era interpretat per un home. I seguís de prop la dansa de les cintes amb la magrana. Cada any repetimos algunos y otros vamos cambiando para que la gente de todos los grupos puedan participar. La verdad es que este año tengo una hija pequeña y está por ahí y me hace mucha ilusión. És una de les festes més antigues de València amb més de 650 anys. Ai, pues que és molt bonica. M'està agradant moltíssim. Els soldats d'Herodes amb els seus temus carxots i ansiats caramels han posat el punt i final a esta cavalcada declarada bé d'interès cultural fa 3 anys. A la